Ah, aquests patxes i princeses només fan que fer-me crits. Que si no deixo prou distància, que si no porto la mascareta... Oh! I que quan la porto no està ben posada. I que em renti més les mans. Ah! Potser per això estic envoltat de carbó salat tot el dia. Ja ho sabeu. Si no voleu que us porti ni una mica de carbó, distància, mans i mascareta.